Xavi, després de 3 partits consecutius jugant com a local a casa, arriba un partit fora al camp del Sants. No sé si veurem un Ospi diferent pel fet de jugar fora. Home, el que està clar és que sobretot pel camp sí que condiciona molt i no serà el mateix Hospitalet que ha jugat aquests últims partits aquí, però al final és normal. Anirem allà a intentar guanyar, igual com hem fet els últims partits aquí, com hem fet tota la temporada, i intentar treure els 3 punts. Sabem que condiciona aquell camp, però tenim jugadors capacitats per jugar en aquest camp, al camp dels Sants, al camp de qualsevol rival, i intentarem sobretot tornar amb els 3 punts. Sembla que alguna cosa ha canviat, l'ambient, l'entorn, digue-li com vulguis, que respira entre tots, club, aficionats, equip, com més optimisme, no? Bueno, al final nosaltres ho anàvem demanant des de l'any anterior. El camp condiciona també, ens condicionava molt la temporada passada, ara els jugadors estan molt millor, però també perquè el camp ajuda moltíssim, sí que tenim millor equip que la temporada passada, crec, globalment, però sobretot que el camp et dona la vida. El camp ens està donant la vida, que pots jugar un i dos tocs, veus els jugadors de veritat amb la seva qualitat, no com l'any passat, que havien de mirar com botava la pilota per després controlar i després poder fer la jugada. Ara no cal ni que mirin la pilota, saben que els hi votarà bé, i això ens dona aquest marge d'un segon de que fa que juguis molt més ràpid. El Sants, el rival, semblava que seria un dels equips que estaria a principi de Lliga a les apostes a la part baixa, i podem dir que no ha començat gens malament la Lliga. Al final, si coneixes els jugadors, la gent que no els conegui potser pot creure això, perquè venen de primera catalana. Al final jo els conec bé, són els mateixos jugadors que fa 3, 4 i 5 anys estaven jugant junts, o sigui, porten dels 17, 18, 20 jugadors que tenen a la plantilla, n'hi ha 11 o 12 que estaven fa 5, 6 anys, o sigui, al final saben el que juguen, no tenen cap pressió, al final estan a tercera divisió per fer-ho bé, per estar tranquils, si guanyen perfecte, i si no, la setmana següent tindran una altra oportunitat. És un equip que sempre fa el mateix, i intentarem amb tot això intentar contrarrestar-los, tot i que fan les coses molt bé i sobretot al seu camp, i intentar guanyar-los. És un equip que els primers partits sí que no havia sumat ni un punt, però veient els partits es mereixien molts més punts dels que tenien. Van perdre punts al final del partit contra Granollers, que anaven guanyant 1-0 i els hi empaten, perden punts contra l'Escó, que anaven guanyant i al minut 90 també els hi... No, és al revés, l'Escó guanyava i ells aconsegueixen un punt. Al final és un equip que crec que té menys punts dels que realment es mereixen, però intentarem, tot i això, guanyar el partit. Xavi, el Sants, un equip que arriba en el millor moment de la temporada a aquest partit, en quant als resultats, quines virtuts li veus? Al final la principal virtut és que es coneixen molt bé. Saben el que juguen des de fa anys i no tenen cap pressió. Al final ells jugaran al seu futbol, intentaran sobretot treballar molt bé, intentar córrer, posar-nos en dificultats. Hi ha moments que ataquen amb 6-7 jugadors en atac, i intentarem contrarrestar tot això i intentar nosaltres amb les nostres virtuts guanyar el partit. Però al final és un molt bon equip. Per lo que has dit abans, i mirant també els 2 últims partits, a banda de remuntades, tant a favor com en contra, és un equip que les segones parts són molt mogudes als seus partits. Sí, però al final també crec que és per això, encara que vagin perdent 2-0, 3-0, ho van demostrar al camp de la Pobla, minut 60 perdien 3-0 i donen la volta al marcador. Al final es donen circumstàncies amb aquell partit de que puguin donar la volta, que no crec que siguin tots els partits així, però és un equip que no es dona mai per vençut. Al final, fins al minut 95 lluitaran, correran, intentaran treure els punts, i per això el fa encara més perillós. I és el que he dit abans, que no és un equip que no depèn d'un resultat. Ells estan a tercera divisió per fer-ho el millor possible, que si guanyen és perfecte, i si no guanyen, la setmana següent tindran una altra oportunitat i segurament guanyaran, perquè al final, com que són tan insistents amb tot el que fan, tant en atac com en defensa, acaben sortint els resultats. Quines baixes tens pel partit de diumenge? Baixes Juste i Benillas. En principi només hi ha aquestes 2 baixes. Tot l'altre, en principi, gent que ja té cops, que crec que arribaran. Crec que està quasi tota la plantilla complet. Per acabar, preguntem per Javi López. Hem conegut aquesta setmana la seva baixa. No sé si has de dir alguna cosa que en penses o què vols dir. Al final ell va demanar per marxar i el club li va concedir. Ja està, sense més. Vale, perfecte. Sort.